Em trobo al Parc de Santa Anna, el pulmó verd de la nostra ciutat, on, com tots sabem, fa 15 dies van tindre un incendi que va cremar 11 de les 20 hectàrees del nostre parc. Tot i això, des de l'Ajuntament d'Oliva estem treballant per a fer de la necessitat virtut i aprofitar aquest esdeveniment per a posar en valor novament el nostre parc. Aquesta mateixa setmana he estat reunit a l'Ajuntament amb tècnics especialitzats de la Universitat Politècnica de València que redactaran un projecte per a la reforestació i la posada en valor del Parc de Santa Anna. D'altra banda, la Diputació de València posarà al nostre abast les brigades forestals de Ribalterra per a realitzar les tasques de la retirada dels arbres afectats en aquest incendi. Amics i amigues, després de 2 setmanes estem ací, al nostre parc de Santa Anna. Fa 2 setmanes que van tindre l'incendi que va arrasar part de la nostra pinar, part del nostre parc, i això és una qüestió que ens han dolgut com a ciutadans, veïns d'Oliva, que s'hagi atacat i s'hagi cremat part del nostre parc. Però ara és el moment de reaccionar, és el moment de continuar treballant per a recuperar el nostre parc, per a posar-lo en valor i per a destinar que siga aquest espai que tots i totes desitgem. Per això, tant des del grup socialista, des del govern de l'Ajuntament d'Oliva, estem treballant per a recuperar, conjuntament amb altres administracions, amb la Diputació, amb la Conselleria, per a aconseguir aquests recursos per a tornar a posar en valor aquest espai. Amics i amigues, la naturalesa, l'entorn natural, és part del nostre present, del nostre futur, i per això hem de posar-lo en valor.